Bona tarda a tots. En el Carme Rubio, presidenta de l'Associació d'Amics dels Museus d'Osona, i en la Marta Fernández, la primera conferenciant del cicle de conferències Dones Pintores d'avui i d'ahir, que comencem avui. Primer de tot, dir-vos que estem no contents, contentíssims de l'acollida que ha tingut el cicle. Tenim l'aforament ple, fa molt, molt i molt goig, i per tant celebro que els amics dels museus hagin tingut aquesta idea que ha tingut en èxit. Una cosa de tipus pràctic, us agrairem que us heu portat molt bé, tots vosaltres heu fet la sol·licitud i això se l'ha vist de venir, i per tant amb aquest aforament que tenim està molt bé que ho feu, i si no podeu venir que ho aviseu, perquè ho tenim molt ple, i això ens va molt bé per ordre, d'acord? Una altra cosa de tipus pràctic, també dir-vos que dintre del cicle hi ha un dia que es passa una pel·lícula amb el Cineclub, però el Cineclub està d'obres, i per tant no es fa l'ETC, sinó que es canvia el local. Estigueu pendents d'això, d'acord? A l'Atlàntida, perdoneu, exacte, es faran a l'Atlàntida, que ho tingueu en compte, aquest canvi d'ubicació d'això. Res, per part nostra, com el museu, no solament estem contents de l'èxit que té el cicle, sinó que a més és un projecte que quan els amics dels museus ens ho van explicar és plenament coincident, diguéssim, amb el que una de les línies de treball de nosaltres. Moltes vegades diem que som un museu amb sensibilitat social, i una de les coses vol dir moltes coses això, però unes és precisament estar diguéssim d'acord i col·laborant als signes dels temps. Els signes dels temps, una cosa molt clara que s'ha fet evident aquest segle, ja no al segle XX però en el XXI encara s'ha fet més evident, és que teníem la meitat de la població de la humanitat poc reconeguda. És així de gros i així d'important. La meitat de les dones eren de segona categoria. I això, evidentment, a nosaltres també ens afecta. Com a museu tenim un patrimoni i explorem, per una banda, dir d'aquest patrimoni quin és el que ens han llegat les dones, quin paper han tingut. Ja sabem que durant la història han tingut subjugats, però hi són, i com a persones que fem recerca i investigació i recuperem el passat, també l'hem de fer. Això és una línia, i l'altra línia és que l'art ens expressa moltes coses de la societat, de com era. I per tant, aquesta altra línia, no solament hem de recuperar i posar en valor les dones que han participat en l'art, sinó també fer una mirada crítica de com l'art expressa una manera de veure la dona. I tenim obres des de l'antiguitat fins al segle XVII, doncs fer aquest treball, que ja l'estem fent treballant, el que se'n diu treballar amb la perspectiva de gènere, doncs ja hi estem treballant des de fa temps. Hi ha un projecte concret que se'n diu Dona havia de ser, que ja l'estem treballant, l'hem treballat amb grups de dones i feministes d'aquí a Osona, que han fet aquesta lectura crítica de la nostra col·lecció, i ara estem treballant altres relats i altres visites per fer aquesta mirada. No m'allargo, perquè això és, diguéssim, és feina al museu, però el que sí que és clar és que era plenament coincident amb l'esperit del cicle. Nosaltres, evidentment, col·laborar amb els amics dels museus sempre ho farem, i tant com puguem amb totes les entitats d'aquí Vic, i res més, només felicitar per aquesta iniciativa, felicitar el fet que hagi tingut èxit. Només una cosa que sí que ens sap greu, és la poca presència d'homes que hi ha. Tenim molt a aprendre, felicitar els homes que heu vingut i que ho digueu, perquè això ens incumbeix a tots. Res més, això m'ho ha fet recordar l'amic Miquel, que diu que pocs homes hi ha. Dic, tens tota la raó, Miquel. Res més, gràcies per venir, i deixo la paraula a la Carme. Doncs molt bé, sigueu tots molt benvinguts. Aquesta és la primera conferència del cicle de dones pintores d'ahir i d'avui. A nosaltres, a la Junta d'Amics dels Museus, ens fa molta il·lusió aquest acte, perquè és un moment especial veure com tot allò amb el que s'està treballant, que és un projecte que és teòric, veure com es materialitza ja
i cobra vida, no? I cobra vida. Hem de reconèixer que per dur a terme aquesta activitat no hem trobat cap mena d'entrebanc. Ben al contrari, des del primer moment que nosaltres vam plantejar el Museu Medieval de Vic, doncs tot van ser facilitats i per tant ha arribat ja ara aquest moment i amb l'oportunitat que ens dona aquesta ciutat de Vic de poder col·laborar amb un dels millors museus de Catalunya. Pel que fa al tema del cicle, tots sabem que la història de la dona ha estat, que al llarg del temps, la dona ha estat exclosa de molts àmbits, i especialment la dona de classes treballadores. La societat, entre altres coses, imposava la seva exclusió o la seva reclusió a l'àmbit domèstic. Li prohibia l'accés a l'educació superior i a les arts. I a Belles Arts no podien entrar dones, no podien anar a les classes d'anatomia, no podien anar a les classes de model. Els prohibia el treball remunerat i públic i, a més, obligava a la submissió al pare, al marit o al tutor. Per tant, l'expressió artística ha estat dominada sempre per aquest model de tipus androcèntric. Només cal veure, com m'ha dit l'Oriol, de qui són les obres que pengen en els museus, en tots els museus, que tenen una presència d'artistes femenines escassa o nul·la. Ara bé, de dones artistes hi ha hagut sempre, per més que se les hagi infravalorat o invisibilitzat. Per això, amb aquest cicle, el que hem volgut és seleccionar alguns noms representatius d'èpoques diverses per mostrar el seu art i per adonar-nos de les dificultats que devien trobar en aquell moment. Som conscients que és un cicle curt, no ens permet aprofundir en aquest tema. Són 7 sessions, entre les quals hi ha 5 conferències, una pel·lícula i un acte de cloenda en el que hi ha un espectacle de dansa de dues ballarines. Que la dansa, justament en el nostre temps, encara està també molt invisibilitzada. Podríeu demanar, i no hi ha cap artista catalana en aquest cicle, i sí, n'hi ha una, que és la gironina Remedios Varo, però aquest no era el propòsit. Aquest cicle vol donar, com he dit, una panoràmica general al món de l'art fet per les dones, que no només figurin com a musa, com a model, com a amant de l'artista o fins i tot com a esposa de l'artista, sinó com a artista plena. I deixa la porta oberta a altres cicles que puguin continuar, entre els quals de ben segur hi haurà un dedicat a les pintores catalanes o a les artistes catalanes. Jo tampoc no m'estendré més. Avui el que ens importa és la conferència que ens espera, que és a càrrec de Marta Fernández Laosa. És doctora en Història de l'Art, és professora a la Universitat de Barcelona, dona classes també a la Pompeu, a la UOC, i nosaltres des d'Amics dels Museus la coneixem perquè ens va acompanyar amb tota una visita sobre l'art d'en Jujol i la veritat és que ens va deixar un record imborrable. Ella ens parlarà de pintura antiga. I, per tant, ens parlarà de Iaia o Marxa Severa de Sisi i d'altres pintores del seu temps, emmarcant sempre aquesta pintora dins tota una època. Us agraïm moltíssim, ja ho ha dit l'Oriol, la vostra presència i estem segurs que us agradarà. Vinga, molt bé. Jo només per començar m'agradaria... Ara? Per començar m'agradaria agrair als amics dels museus d'Osona i al museu per acollir-me. Em fa especialment il·lusió estar aquí, ells saben que és una mica com estar a casa. I res, us vinc a presentar una xerrada que gira entorn al voltant de les pintores de l'antiguitat. Per donar protagonisme a Iaia de Cízic, que és la que apareix en el títol,
és això, la vaig seleccionar a ella perquè ja veureu que a través de les fonts és una de les que conservem una mica més d'informació. Però em sap greu començar la xerrada desemmascarant-me una mica i dir que el títol els enganya, perquè realment la informació que tenim sobre dones pintores en el període antic, que ara els intentaré d'emmarcar, és tan pobra, és tan espartana, tan escassa, que no podríem dedicar 60 minuts a parlar només de iaia. És per això que en el fons el que intentaré de presentar-los és un panorama en el que es protagonitza a la dona pintora com a artista i dins d'aquest panorama inscriuré a Iaia de Cízic. Així? Vale. Si no crido més, Res, abans de començar ja els adverteixo, tinguin paciència amb mi, una mica de pietat, que serà una xerrada densa perquè, com els he escrit aquí a les consideracions prèvies, en el fons d'obres, d'art, de pintures, que sempre fa goig de parlar de pintores que s'ubiquin dins del que és l'època antiga, no n'hem conservat cap, per tant no els hi podré ensenyar cap tipus de representació pictòrica que hagi estat creada a mans d'aquestes senyores que sí que sabem que existien i ara els explicaré com ho sabem i per què. Per tant, en el fons serà una xerrada que té un regust una mica metodològic, una mica teòric i no sé si demanar-los això, si pietat o perdó ja d'entrada, intentaré de fer-ho al màxim de més possible. Què passa? Que en el món antic, i quan jo parlo de món antic, sobretot per jugar amb les fonts, amb el tipus de senyores que nosaltres tenim documentades en escrits de la seva època, ens referim sobretot als períodes grecs i al període romà, o una part molt concreta del període romà. Perquè jo no puc esmentar altres civilitzacions absolutament fascinants de la conca de la Mediterrània en època antiga, com l'egípcia, la mesopotàmica, la fenícia, perquè no ens deixen registres, ni a nivell arqueològic ni a nivell documental, de l'existència de cap dona pintora. Però, com ha dit la Carme, de ver-les ailes, segur que n'hi havia algunes, segur que algú desenvolupava talent i que va com això, deixar plasmada a nivell pictòric alguna representació que no sabem si ha arribat fins als nostres dies, perquè moltes d'aquestes obres, incloent les gregues i les romanes, ens arriben a l'actualitat amb l'apel·latiu d'anònim. I citant a Virginia Woolf, anònim sempre ha sigut un nom d'home, quan segurament en moltes d'aquestes ocasions poder esmentava un nom de dona. Una mica amb la idea que m'agradaria que quedessin almenys amb la part d'antigues quan acabéssim la nostra xerrada. El que passa és que en el cas del que és concret la pintura antiga, no n'hem conservat de dones, però és que tampoc n'hem conservat d'homes, gairebé no n'hem conservat. Hi ha potser 5-6 testimonis importants de pintura en tot el marc de l'antiguitat, en una Grècia que té una Grècia i una Roma que pot arribar a tenir 900 i 1.000 anys d'història. Hi ha poquíssims testimonis i la majoria es coneixen, o sigui, avui els hi puc parlar d'evolucions estilístiques, depèn de quin tipus de característiques plàstiques associades en aquesta pintura, és perquè el que sí que conservem són pintures sobre ceràmica, que pels grecs també era una art pictòrica, i les fantàstiques mostres que van quedar petrificades sota les cendres de l'erupció del Vesuvi, de Pompeia i Herculà. Però això és molt pobre per exposar tot l'art d'un període gegant que engloba moltíssims anys. Per tant, hi ha molts pocs testimonis i això fa que haguem de navegar en l'incòmode camp de la hipòtesi constant. Tot pot ser qüestionat, tot és hipotètic, tot el que jo els hi digui, fins i tot quan em posi així com una mica brava i ferruca, amb coses que puguin semblar molt segures, navega en aquest camp de la hipòtesi i del possible. Perquè veuran que hi ha molt poques coses que es puguin demostrar i cap que es pugui demostrar al 100%. A l'hora de conèixer aquestes senyores que jo els hi vull presentar avui,
hem de recórrer a les fonts escrites, que de vegades són poc amables perquè són una mica més avorrides. Els hi presentaré a Plini el Vell, que és el senyor que ens engloba la majoria de pintores de les que els hi parlaré avui, però aquestes fonts escrites, com els hi comento, tampoc són unes fonts fiables al 100%. Primer perquè aquests senyors escriuen en uns moments molt posteriors dels que formaven part les pintores que jo els hi comentaré avui. Hi ha pintores que van des del segle VII abans de Crist fins al segle I abans de Crist, i Plini va viure al segle I després de Crist, per tant, molt llunyana a la primera que els hi ensenyaré tot seguit. Aquest espectre temporal fa que Plini i altres autors necessitin d'altres fonts sobre les que recolzar-se i, per tant, es crea una mica un efecte de telèfons. Historiadors citant historiadors en un marc antic en el que la història aquesta científica, on tot ha de ser comprovable, no s'estilava i, per tant, res per subratllar que s'han de mirar amb precaució. A part de tot això, aquestes fonts antigues, de vegades, també han estat mirades per historiografia, és a dir, per historiadors de l'art, filòlegs, amb una mirada, sobretot al segle XIX-XX, molt masculina. El cas de Müller, per exemple, a l'hora de llegir el text de Plini és molt evident, és un exemple molt evident d'aquesta mirada masculina que els hi comentava, perquè Müller critica a Plini, el senyor historiador, que descriu a unes quantes dones en el seu tractat d'història natural, que es basava en una font que era com propensa a escriure històries de dones, fantasiosa, inflada, irreal, i que potser aquelles senyores ni tan sols havien existit. Els nega el dret d'existir perquè ell troba des de la seva poltrona de finals del segle XIX que era molt estrany que hi haguessin tantes senyores pintant amb tants talents i que segurament això Plini havia fet ús d'una font sobreinflada i d'un caràcter dubtós i que per tant s'haurien d'extreure del corpus, quan ningú té cap tipus de problema, ni ell mateix, en acceptar la definició que fa de Zèusics o de Parràsic, que són autors dels que tampoc no han conservat pintures i que també estan citats per Plini i que sembla que aquest senyor no el volia treure del catàleg d'artistes de la humanitat. Vés a saber per què. Podríem dir-ne masclisme? Suposo que sí. Per entrar ja com en el tema, després d'aquestes advertències, explicar-los que el que els diré avui, tot i que navega en aquest camp hipotètic, no és una invenció. Que hi havia dones pintores, en tenim testimonis, no molts, no era com el comú, però en tenim testimonis. A part de les fonts, que és el que em reservo una mica pel final, només ensenyar-los representacions en aquesta part pictòrica que utilitzaven els grecs per decorar la seva ceràmica, com la Hidra Caputi que tenen en pantalla, que és una ceràmica pintada, decorada, amb la tècnica de les figures negres, que els he posat aquí una imatge desplegada perquè vegin una mica la seva iconografia i no sé si fixant-s'hi poden distingir que es tracta d'un taller de vasos o ceràmics o metàl·lics, aquí els historiadors no es posen d'acord, l'opció més acceptada és que és un taller de vasos ceràmics en el que s'estan creant i els antics grecs per fer tot el desenvolupament d'un vas ceràmic hi havia la part bàsica del ceramista, la del torn, la de crear la peça a través del fang i després, com que també necessitava un procés de cuites en els forns, s'hi aplicava la pintura en el mateix taller, no eren dues arts separades. El que veiem aquí és un seguit de senyors, en tenim aquí 3, que estan acomodats i que estan portant a terme això, la decoració en aquests vasos que es recolzen de diverses maneres a la seva falda, a les seves mans, i després veiem un seguit de figures femenines alades que s'han d'interpretar com Atenea, la deessa Atenea, la deessa de les arts i la manufactura, en el que era Grècia, i 2 niques que estan atorgant una espècie de corones victorioses en els membres d'aquest taller. A nivell iconogràfic, per tant, no és una escena de vida quotidiana, sí que podríem dir que és com una representació idealitzada d'un d'aquests tallers ceràmics i la lectura és una mica això, com la victòria d'un taller en els certàmens d'artesania que eren sovint en diferents celebracions gregues. Curiosament, en un raconet, sense ser atesa per cap d'aquestes divinitats, això hi ha moltes hipòtesis de per què és així, no hi entraré perquè no és l'objectiu de la xerrada, però veiem
que hi ha clarament una noia que també està participant, no sé si la veuen aquí amb el Peplum, i que està decorant, en aquest cas, una de les nanses del que podria ser aquest crater que té entre les cames i que, per tant, igual que la resta de membres del taller, està treballant en el camp de la pintura. Per tant, la Gerra testimoniaria que, tot i que no era l'usual, no era impossible trobar noies, senyores, dones, treballant en tallers de ceramistes o de pintors. Això una mica com la idea de base. Un altre d'aquests testimonis pictòrics que ens ensenya senyores fent actes de policromar, de pintar, el trobem a les fabuloses pintures de Pompeia. En aquest cas, a dues cases diferents, perquè no es pensin que són coses del promotor d'una casa que estava obsessionat en retratar senyores pintant perquè tenia com una espècie de fetitxe. Un té a veure amb la casa o l'anomenada casa de l'emperadriu de Rússia, que és aquesta imatge que veuen aquí més petitona, i l'altra és la de la casa o l'anomenada casa del cirurgià, que és aquesta que veuen aquí més gran, i en les dues ens apareixen representacions de figures femenines que estan portant a terme, en aquest cas, l'acte de pintar a través de cavallet. Totes tenen unes paletes, no sé si veuen aquí que aguanten un recipient, l'altra la té aquí en una caixa, i estan portant a terme amb una taula, aquesta la té recolzada als peus i aquesta en el cavallet, o un retrat d'una senyora, o en aquest cas una còpia al natural d'aquesta escultura de Dionís, que s'ha identificat com a Dionís. Per tant, són senyores que clarament estan representades pintant. Que eren professionals de la pintura? Com que només conservem aquesta imatge que veuen a la pantalla, no els hi puc assegurar, però almenys les dones pintores eren com prou usuals perquè esdevingués un tema, no dels majors, però un tema a l'hora de decorar les cases de les viles de Pompeia. A més, tampoc entrarem a fer l'anàlisi d'aquestes obres concretes, però van vestides, pentinades, i el mobiliari que les envolten tenen unes classes socials mitges elevades, que això també crida l'atenció perquè no és usual. Ara veureu que la resta de senyores que treballen a l'art de la pintura de vegades s'exposa que sigui per necessitat. Hi arribarem. Abans de continuar amb la llista de pintores, crec que se'n poden registrar a través de les fonts 8, per tant, tampoc és molt emocionant el nombre de pintores registrades. Plini en registra 5 o 6, ja els explicaré per què aquest to, poder entre 120, 150 pintors que queden registrats a la seva obra, però encara avui en dia la història natural de Plini és la font principal per poder tenir controlades aquestes personalitats femenines que practiquen l'art de la pintura. I no sé si els he comentat abans, però dels 37 llibres que hem conservat d'aquesta història natural, dividida en més de 10 volums, Plini dedica a les dones pintores 7 o 6 línies, depenent de l'edició que consultin. Per tant, ja poden veure que per estar xerrant aquí 50 minuts m'he hagut d'empescar altres coses. No m'inventaré res, els hi prometo. Ja ho veuran, perquè evidentment aquí, en aquest cas, els filòlegs es barallen amb qüestions de traducció que són interessants per donar una mica d'entitat i personalitat a les figures que ara passarem a treballar. El llibre que ens interessa a nosaltres, on hi ha aquestes 7 o 8 línies parlant de les dones, és el llibre 35, que és el que tenen aquí il·lustrat a la pantalla, i Duris de Samos és la font, és un historiador del segle III abans de Crist, a qui Plini confessa la seva introducció que utilitza per rebre informació d'abans de la seva època per escriure el llibre que té a veure amb els artistes. I és el que Mahler li critica, això, diu que Duris és un senyor que s'inventa les coses, que les infla, les fa fantasioses i que té com una espècie de dèria en les coses que s'han conservat d'aquest home, d'explicar històries de senyores. I que, per tant, quan aquest home fa llista de pintors i pintores de l'antiguitat, hi posa senyores perquè té una dèria per les senyores. No ho argumenta de cap altra manera. He de dir que aquest bon home del segle XIX, abans de morir, va fer el que jo anomeno un Winkelmann, que és abans de morir dir que s'havia equivocat. Saben que Winkelmann ho veia tot blanc, l'art grec el veia tot blanc, abans de morir
va descobrir que hi havia pigmentació i va fer un lo siento mucho, m'he equivocado, no volverà a ocurrir, i va morir, no va tenir temps ni d'escriure la revisió del seu estudi. En aquest cas, ja me n'he anat, després acabaré tard i em renyaran. Comencem per les senyores, que és el que ens interessa. La primera senyora que esmenta Plini i que té com una relació directa amb l'art de la pintura és Cora de Sició, que és la que tenen en imatge. Els hi he posat el fragment en el que apareix aquesta dona, i Cora i el seu pare, que és Botades de Sició, formen una parella que es barreja, en aquest cas sí, es barreja en el que és històric i el que és mític, perquè els propis grecs, en els seus propis llibres, al llarg de diversos períodes de la seva història de l'art, veien en aquesta parella els inventors del dibuix i del relleu grec, amb una història que és la que veuen redactada en pantalla, i és que, en aquest cas, Cora estava enamorada d'un noi que havia de marxar lluny per qüestions de guerra o de comerç, no se sap gaire, durant una bona temporada. I davant del desespero de la noia de trobar-lo a faltar, una tarda que estaven a casa, amb l'ajuda d'una llàntia, va dibuixar a la paret el perfil de la seva ombra, deixant com immortalitzada la cara de l'enamorat del noi a la paret de casa seva. El seu pare, per fer feliç a la seva filla, que era terrissaire i era escultor, modelava, en aquest cas, va aplicar fang en tot el que era el relleu de la silueta, el va coure i el va portar a un santuari de Curí com exvot perquè arribés, doncs això, sa i salvi, altra vegada de tornada als braços de la seva filla. No sabem com va acabar la història d'amor, que potser és el que els interessa ara, però en tot cas d'aquesta anècdota els grecs hi veien l'origen d'això, del que era el dibuix, pròpiament la pintura, però un art vinculada a les arts del color, i després del que era el modelat. I ho deixa així, no ens aporta cap més informació ni de Cora ni de Botades en tota la resta de la seva obra. I per això els dic que queda com en aquest marc una mica més mitològic, una mica més fantasiós. Ara ja sí que quan Plini, la història natural de Plini és com un llibre enciclopèdic en el que permet, la seva intenció de fet és recollir el coneixement de tota la humanitat, i ell mateix es fa propaganda a la introducció i diu que ha aconseguit reunir més de 20.000 dades curioses que si les llegeixes et faran supersavi. I dins d'aquests llibres el que fa és descriure materials minerals, tintures, materials, fangs i pedres que servien per practicar diverses arts com la de les escultures o de les pintures. I dins de la utilització d'aquests materials naturals hi ha un moment que comença a fer una llista d'artistes que practiquen les arts en les que s'utilitzen aquests materials naturals i els hi toca als pintors. Ell comença com amb una espècie de gradació explicant-te primer els pintors principals, després en un segon paràgraf t'explica pintors secundaris i després dels pintors secundaris venen les famoses 6 o 7 línies de les dones. Una de les primeres que s'esmenta és Aristareta. El text de Plini diu literalment el que veuen en pantalla i ens aporta la informació de que Aristareta, que ja tenim ubicada com a pintora perquè està en aquest apartat de dones pintores gregues de l'antiguitat, era pupil·la de Nearc i va fer un Asclepi. I ja està. No ens diu res més. A partir d'aquí, evidentment, i exprimint encara més allò que els comentava del camp de la hipòtesi, d'aquella deriva de les coses que podrien ser, els historiadors de l'art intenten de buscar, perquè d'Aristareta no es troba res més enlloc, Plini és l'única font que recull molt dels noms que els citaré aquesta tarda, intenten de provar a veure què passa si busquen qui és Nearc. I troben que hi ha un Nearc que és pintor, en aquest cas pintor de vasos, ceramista i pintor de vasos, que treballa aproximadament a mitjans del segle VI, és a dir, en el que a Grècia es coneix com a època arcaica, el període arcaic dins del que és la història de l'art, i curiosament d'aquest senyor se li pot crear un petit corpus d'obres conservades, d'obres ceràmiques conservades, perquè els artistes grecs a la ceràmica, sobretot, aplicaven la seva signatura.
Després, l'obra que veuen en pantalla, aquest Aríbal, que era una peça petita d'uns 8 centímetres que servia perquè els atletes vestessin l'oli i se l'untessin al cos abans de les competicions atlètiques. Per tant, és una peça molt petitona que es conserva al Metropolitan Museum. Doncs està signat, és d'un tal Nearch i, entre altres peces signades i comparacions estilístiques, se li crea un petit corpus. Aquest Nearch seria, per tant, o es proposaria com un hipotètic pare i, per tant, mentor d'aquesta Aristareta. I a partir d'aquí, el que podem fer nosaltres és intentar de buscar quin tipus de pintura, de característiques pictòriques, perquè fixin-se que amb el nom del pare i aquesta hipòtesi de que sigui aquest ceramista, ja tenim una data a la que hauria pintat la pintora. I com que tenim un marc cronològic, podem intentar de crear una hipòtesi de com podia ser l'estil d'aquesta senyora a l'hora de pintar. Els adverteixo que el fet de que pinti un escolapi i que s'expressi d'aquesta manera seria molt poc probable que aquest escolapi estigués aplicat en una peça ceràmica, perquè Plini, quan pinta en ceràmiques, ho explica de diferent manera. Per tant, és possible que fos això, una espècie de pintura a taula, o ja fos a través de la tècnica de l'encàustica o ja fos a través de la tècnica del trem, però no en ceràmica, sinó en una taula, una espècie de quadre. A Nearch se li atribueix, com que hi ha més d'una obra, se li atribueix un estil molt depurat i molt fi. Aquest senyor era molt precís en el que era l'art de la línia i l'art del dibuix. Feia unes línies molt precises, molt fines, molt ben traçades, i en aquest cas aquí la peça, perquè la veuen grossota, però fixin-se que on hi ha les figures, la decoració figurada, és aquesta franja d'aquí i fa 1 centímetre. Això, per tant, és absolutament petit i les figures es veuen superclares, estan com molt ben perfilades. Aquest valor que li donen en el seu dibuix, en aquest cas, es pot demostrar a través de l'observació de les seves obres. Si realment Aristareta era filla de Nearch, va tenir un bon professor de dibuix perquè el professor tenia com una molt bona qualitat. La casualitat ha fet que del període arcaic, a nivell pictòric, a nivell arquitectònic i a nivell escultòric és diferent, però a nivell pictòric conservem només 4 taules pintades amb la tècnica del trem que formen part d'un únic conjunt. Una de les taules pintades que els hi comento és la que tenen en pantalla i són unes taules que es van trobar a Pizzà a dins d'una cova dedicada a les nimfes. Aquestes taules servien com exvot, com a regal, per demanar favors a aquestes divinitats vinculades a l'aigua o per agrair un do que ja t'havien donat després de demanar-los un favor. I en aquest cas, com que les taules són de fusta i les tècniques, tant la del trem com la tècnica de l'encàustica, tenen problemes de conservació, és lògic, amb el temps que fa que ens separen i el clima que té Grècia o que té Roma, que es perdin, que es degradin, perquè la fusta és el primer que se'n va. En aquest cas, si es fixen en l'estil que té aquesta pintura, tot i que està una mica malmesa, veuran que són figures molt sintètiques, molt lineals, amb la línia de contorn molt marcada, amb uns rostres que tenen, no m'atreviria a dir expressiu, no sé si coneixen el que és el somriure arcaic, dels famosos Coró i Coré, aquella espècie com de somriure d'estar una mica idos. Saben vostès quan es queden mirant empanats un punt de l'habitació, que la cara els hi queda com de no ser part d'aquest món? Allò és literalment el somriure arcaic. Però si s'hi fixen, les cares no és que siguin inexpressives, sinó que tenen aquest somriure arcaic, que és una característica pròpia de l'art arcaic en el que hem d'emmarcar Aristareta. Fixin-se també que hi ha una línia, un domini absolut del dibuix, que això també és una característica del període, i que els colors són molt vius, molt brillants, tenen una molt bona conservació i s'apliquen a través d'unes pàtines molt planes, no estan matisats, no creen llums i ombres, no hi podem veure volums. En aquest cas, a més, la pintura que tenen en pantalla i tot el període arcaic també preserva característiques d'arts més antics que tenen influències egípcies, no hi entraré, però només perquè ho sàpiguen, tenen influències egípcies, com per exemple, la més fàcil de destacar és que si s'hi fixen les carnacions, el color de la pell és més fosc, una mica més ataronjat pels nois i més blanc, més clar per les noies. És una característica que els grecs, a través de la cultura minoica i micènica, exporta d'Egipte i en aquest cas l'art arcaic ho manté. A partir de finals del segle V, del segle IV, tot això desapareixerà. Aquesta seria una mica entre el vas de Nearch
i aquesta taula que tenen en pantalla, el context visual en el que podríem, hipotètica, suposadament, ubicar la nostra artista Aristareta. És per donar-li com una mica això com més de valor, perquè si no ja veuen que la frase de Plini ens queda curta. Una altra de les artistes, aquesta va tenir un èxit que va transcendir una mica més els límits de l'antiguitat, és Timàrata o Tamaris. En aquest cas, el text de Plini, què ens explica? Ens diu que Timàrata va ser filla de Micó i que va fer una diana que es va ubicar al santuari d'Efes. I a més se'ns explica que aquesta diana és una taula pintada, com la que els acabo d'ensenyar, i se'ns especifica que està feta amb un estil molt antic. A partir d'aquestes dades que ens diu Plini, com les podem jugar, què en podem extreure? El primer, altra vegada, com hem fet amb Aristareta, seria intentar de buscar si tenim algun tipus d'informació sobre Micó. I el problema és que el tenim. De fet, Micó és un dels noms més coneguts de les poques mostres de fonts de pintura grega, perquè és un dels artistes cabdals del que és el primer classicisme, el classicisme arcaic. Micó va ser un dels grans pintors d'Atenes, va rebre encàrrecs i es va valorar molt el seu ús del dibuix, el seu traç, l'expressivitat de les seves figures. Plini el cita en multitud de fonts, apareix representat en Pausànies, hi ha descripcions d'obres seves a Pausànies, és un pintor molt conegut. Per tant, trobaran a molta bibliografia, manuals, coses fins i tot que corren per internet, que Tamaris és filla d'aquest Micó tan increïble i que per tant va poder tenir una formació excepcional dins del que eren els marcs de l'Atenes del seu moment. El que passa és que en un altre punt Plini ens avisa, Plini ens parla de Micó. De fet, Polignot i Micó serien una mica com el Leonardo i Botticelli de la seva època. Ens parla d'aquests, ens diuen que són molt famosos, ens els ubiquen a Atenes, i dins mateix d'aquest context d'Atenes, entorn del 450, és a dir, abans de la 90a Olimpiada, també ens diu que a part d'aquests dos, de Polignot i Micó, hi ha un altre Micó, anomenat el Jove, perquè no el confonguem amb el primer, amb el famós. I el mateix Plini ens diu que aquest segon, el que no seria tan famós, és el que és el pare de Tiàmara. Després, aquesta relació que de vegades es crea entre Micó i Tamaris quedaria trencada per la pròpia font de Plini, si la llegeixes una mica més avall, però es mantindria dins del mateix context. Mentre Atenes estava produint una de les grans novetats del que era la pintura de l'estil pictòric de la plàstica grega, Tamaris i el seu pare Micó el Jove estaven allà, veient una mica aquests canvis. I això ens pot portar a entendre una mica millor això que se'ns diu després, de que la noia pintava amb un estil antic. Perquè depèn de com ho interpretis, pots pensar que aquest estil antic és simplement que el segle V abans de Crist quedava molt lluny, molt antic, molt pretèrit dins del que era la mentalitat de Plini, un senyor del segle I després de Crist, o es pot entendre en que dins del que era el segle V, tot i les novetats, tot i que hi havia una revolució dins del que era la plàstica en aquell moment a Atenes, Tamaris decidia pintar encara amb una manera arcaica, amb un estil arcaic, perquè ben bé, com saben, el món grec no se n'anava a dormir una nit sent arcaic, l'endemà es llevaven en plan, uah, revolució, com ara tots clàssics, sinó que la cosa anava evolucionant, s'anava matisant. La Tamaris va ser una pintora amb aquestes línies de Plini que va tenir com certa fama i que en època medieval va recollir tant Boccaccio, en el seu Mulieris Claris, com Christine de Pisan a la seva Ciutat de les Dones. És una senyora que serveix d'exemple per altres senyores justament perquè excel·leix, és excel·lent en el que serien les seves arts. En aquest cas, en Boccaccio, a no ser que ell conegués una font més enllà de Plini que no ens ha arribat fins als nostres dies i que ell no ens diu que utilitza,
fa allò de posar una mica més de pa que formatge i dir coses d'aquesta senyora que Plini, que és, els dic, l'única font que hem conservat que ens parla d'ella, no ens diu. Com, per exemple, que va ser filla del pintor Miconis, que podríem dir com a Micó, ens l'ubica en el segle V, i en algun moment ens diu això, que desconsidera les funcions tradicionals femenines. Això a Boccaccio li agrada. Per enaltir les dones ens ha d'anar deixant dit que són poc femenines, o sigui que rebutgen una mica el que s'esperava de la seva feminitat. Comença amb Timareta, veurem que ho fa amb Iaia de Cízic també ja de manera espectacular. En aquest cas, a més, ella ens diu que la filla supera el pare, no? A nivell d'arts, és com una cosa extraordinària, i fixin-se que hi dedica, això, en el seu recull de bibliografies femenines, un text una mica més llarg del que el propi Plini ens va exposar. No els hi he posat la de Christine de Pisan, perquè en aquest cas sí que va una mica la línia del que veuen en pantalla, utilitza Boccaccio com a font i Christine el que fa és utilitzar-la com a model de dona, no? El model de dona que és capaç de fer un art tan excel·lent com qualsevol altre home. Quin tipus de pintures podien formar part del context visual de Tamaris, igual que hem fet abans amb Aristareta? Dins del que és aquest primer classicisme, tenim també com a testimoni gairebé únic, perquè no tenim més mostres, el que veuen en pantalla, que és la famosa tomba del Capbussador, que en aquest cas es troba a la zona de la Magna Grècia, que com bé saben formava part del que era tot el territori grec, encara que estigués ubicat a la península italiana, a la zona del sud. Què tenim aquí? Tenim una cambra sepulcral que té decoració a les 4 parets i als sostres. A la part de dalt veuen una de les 4 parets, per no allargar-me, en el que veuen uns senyors celebrant un simpòsium, que és un tipus d'iconografia que es pot relacionar amb el món funerari, perquè els grecs feien celebracions funeràries en les que menjaven tots junts i vetllaven per la memòria del difunt. En aquest cas, no sé si s'hi poden fixar, però els colors comencen a tenir, tot i que la línia no perdrà importància fins a finals del segle V, aquest domini de la línia i del color comença a equilibrar-se. Els colors continuen sent plans, la línia continua sent evident, però una mica menys que la imatge que els he ensenyat abans. I a més, si s'hi fixen, comença a trencar aquella espècie d'inexpressivitat del somriure arcaic a través d'una gestualitat, d'un moviment dels personatges, que el que dona a la imatge és una mica més de naturalisme, d'un naturalisme una mica més realista. A la part de baix tenen la pintura del sostre, que és la que fa cèlebre el túmul i en la que veiem a un noi saltant cap a una espècie de superfície aquàtica. Aquesta imatge a nivell iconogràfic s'ha relacionat amb les teories pitagòriques i un munt de coses que tenen a veure amb el traspàs entre aquesta vida, aquesta realitat, i les aigües primordials que et porten cap a transcendir, cap al més enllà. I fixin-se una mica que té les mateixes característiques que la part de dalt. Aquí el gest guanya importància, comencem a veure accions, personatges una mica menys encarcarats que fan aquest petit camí cap al naturalisme. Tamaris va pintar així? No ho sabem, però és l'única mostra que tenim del seu context visual. Si ella pintava amb un estil arcaïtzant, han d'agafar aquesta espècie d'art i posar-hi una mica més de línia, convertir-lo en quelcom una mica més dibuixístic. Com van? Bé, em senten bé? Una altra de les pintures cèlebres que transcendeix més enllà de les pròpies fonts de Plini i que Boccaccio l'incorpora en les seves biografies i també Christine de Pisan a la seva Ciutat de les Dones és Irene o Irene. I en aquest cas ja ens comencem a trobar amb allò que els alertava quan començava la meva xerrada, i és que aquí veurem problemes de traducció, problemes de transcripció, que fan que aquest petit fragment que veuen en pantalla, que és el que trobem a Plini el Vell, a la Història Natural, pugui ser llegida de moltes maneres. Què ens diu ben bé Plini? En principi, Plini ens diu que Irene era filla i deixeble del pintor cretí. Per tant, altra vegada, fixin-se que tornem a trobar la senyora pintora
amb l'associació d'un pare que, en aquest cas, pel que és l'univers grec, era molt probable que aquest mateix pare també li fes de mestre, com s'explica aquí, formessin part d'un taller de pintors. Per tant, aquí la tenim ubicada, relacionada amb el pintor cretí. I se'ns diu que aquesta noia, Irene, va pintar una noia que està Eleusis, que s'ha volgut llegir com una iniciada als misteris d'Eleusis, una pintura d'una iniciada, d'una devota d'aquests misteris, una Calipso, un ancià, un prestidigitador, que és Teodoro, i el Sístenes, el ballarí. Per tant, fixin-se, els hi avanço ara, perquè encara no han acabat de veure aquestes senyores, que és la que té un paquet de pintures més complet, no? La que Plini li recull més obra. En aquest cas, Irene, però, presenta molts problemes. Primer, perquè tenim problemes a l'hora de saber, hipotèticament, qui podria ser aquest cretí, aquest senyor que la va formar i que era com el seu pare, amb el cap del taller en el que potser participava. I hi ha dues teories una mica bipolaritzades que han arribat fins als nostres dies. Una, la més antiga, una mica la més clàssica, la que s'està intentant de superar ara, ens parlaria que Cretí era com una espècie de poeta, de senyor dedicat a les arts, que de tant en tant també podia com practicar la pintura i que va viure al segle V dedicant-se doncs, a això, a escriure sobretot coses còmiques. Hi ha una altra teoria, totes estan demostrades, en certa manera, que ens ubicaria aquest Cretí al finals del segle IV, a principis del segle III, i que en aquest cas sí que seria pintor i estaria com especialitzat a fer retrats, a fer efígies, a fer imatges dels comediògrafs més importants que va tenir Grècia. I a través d'altres fonts se sap que va fer una bonica pintura de l'autor còmic Menandre, del que, com poden veure en pantalla, hi ha una possible còpia o versió a les pintures pompeianes, a la casa de Menandre, que és el que tenen en pantalla. Alerta, la pintura que tenen no és de Cretí, ni sabem si és de Cretí, ni sabem exactament si el va copiar. És una hipòtesi d'una pintura del segle I que n'imitaria una del segle III, que estaria relacionat amb aquest Cretí, que estaria relacionat amb Irene. Que els he dit que el marc de les hipòtesis de vegades no és gaire confortable, és perquè sembla el joc dels disbrats. Però en tot cas és una de les pintures que els hi puc ensenyar. Aquesta teoria del segle III, ara mateix, per motius en els que no em puc extendre, tampoc els vull torturar més de lo necessari, és la que s'està acceptant, una de les més modernes. A partir del 2017 s'estan posant les piles cap a aquesta banda i, per tant, és una mica la que m'agafaré jo, però vull deixar clar que sé que podria ser del segle V i si surten d'aquí i llegeixen alguna cosa sobre senyores pintores segurament l'ubicaran en aquest període més clàssic de la plenitud. També he de dir que quan pots posar Pèricles en un llibre d'art grec no hi renuncies, et costa deixar anar el que és el gran classicisme. Però en aquest cas sembla ser que s'ubicaria més en el segle III. Un altre problema que tenim té a veure amb allò que els deia. Plini ens cita 5 o 6 pintores. I això té a veure amb la traducció de la bibliografia que atorga Irene, perquè en un moment determinat ell ens diu que pinta una Calipso, la nimfa que va enamorar i es va estallar com un mogollon d'anys amb Odisseu, amb Ulisses, dins del que és l'obra homèrica. Aquest personatge, en aquest cas de la història literària grega. Però aquesta Calipso, amb la fórmula que ens presenta Plini, podria arribar a ser un cas en llatí, en acusatiu o en nominatiu. Si aquest cas fos nominatiu, Calipso deixaria de ser una pintura per ser una senyora i, per tant, seria aquesta espècie de sisena pintora que hauria pintat un senyor gran, un prestidigitador i un ballarí, deixant a Irene només amb la senyoreta aquesta dels misteris d'Eleusis. El que passa és que els estudis, també cada vegada, això ha tingut una diatriba des de l'antiguitat gairebé, de fet, aposten perquè Calipso sigui un acusatiu i per tant haguem de vincular aquest nom, aquesta obra, en aquesta protagonista, dins del que és tot el corpus pictòric de la senyora Irene. Que és el que els hi he posat aquí. Aquestes són una mica les principals fonts que defensen aquesta lectura. Fixin-se que la de Corbeil és força moderna, del 2017, l'última que ha estat més acceptada. Però és que aquí no s'acaba la problemàtica, perquè jo els he dit que Plini no ens arriba una obra a puño i letra de Plini o del seu nebot, perquè Plini ho saben, que és el que va morir
per ser xafarder. El Vesuvi va entrar en erupció, ell estava allà ajudant per ordre dels Flavis i de cop i volta va decidir que allò no semblava tan perillós, que s'acostava a la costa de la que havia anat a rescatar gent i a costa d'inhalar aires d'aquests tòxics, va morir. El seu nebot, que no el va voler acompanyar perquè no li feia gaire gràcia, Plini el jove, molt originals, també a l'hora de posar noms, es va salvar. I ell va acabar la història natural i va publicar els últims llibres que quedaven. Però no en tenim la còpia original, que aquests senyors van extendre pel seu moment, sinó que els conservem a través de còpies, de diferents punys, tardoantigues o altomedievals, sent una de les més ben conservades i de les que serveix de base per fer les traduccions i estudis d'avui en dia, que és aquesta que els he posat aquí del Còdex Bambergensis, que es conserva a la Biblioteca Vaticana. Es veu que aquesta còpia té com un problema, que semblaria ser que és en la que es basa Boccaccio, Christine de Pizan i tot el rest, té un problema, i és que en un moment determinat el cènem aquest està transcrit d'una manera rara, amb el que els autors no poden saber si el cènem faria un doble acusatiu de Calipso, això agafin-se com puguin, o si realment el que ens intentaria de dir és que el que estem veient en la imatge aquesta d'Irene és una Calipso que representa estant sedent, asseguda. Saben que els digui el joc del disbrat, el joc del telèfon? Ja veuen que dubten absolutament de tot. Per tant, en la traducció i en les atribucions d'aquesta senyora, d'Irene, trobem que poden ser Irene i Calipso dues pintores, que Irene pot haver pintat la noia de Leucis, la Calipso, un senyor gran, un prestidigitador i un ballarí. O que pot no haver pintat un senyor gran i pintat només una Calipso, o que pot no haver pintat un senyor gran, sinó haver pintat una Calipso sedent. Recordin que els he demanat perdó abans de començar. Ara necessito que rumiïn si em perdonen o no. Anava per aquí. En tot cas, aquest mareig de la Calipso sedent els hi he volgut explicar perquè justament una de les imatges que transcendeix més d'aquesta nimfa, més enllà fins i tot de l'imaginari clàssic, del que vindria a ser grec, sobretot els romàntics, que això els hi agradava molt, és aquesta espècie de Calipso que s'asseu i que plora la marxa, la partida d'Ulisses cap a Ítaca, perquè arriba un moment que Ulisses està molt trist, plorant, assegut també, perquè nota que no s'està realitzant com a persona i després veu que és que poder ha de tornar a casa, que té una dona allà, se n'entera tard, uns quants anys tard, i emprèn el viatge per tornar cap a casa. Després aquí tenim aquesta imatge de Draper dient amb Calipso d'esquenes, dient adéu al vaixell d'Ulisses. Aquí els hi he posat, no vull allargar-me més, però els hi he posat només el text de Boccaccio perquè vegin que altra vegada ens ensenya que supera el seu mestre i en aquest cas és boníssim el que ens diu al final, perquè ens diu que a Irene se l'ha de valorar perquè va aconseguir ser molt bona pintora, tenir com una molt bona producció, amb un ofici que sol ser aliè a les dones i que sovint és difícil que les dones l'aconsegueixin perquè, clar, necessita ser una mica intel·ligent per ser pintor. No, és que, com que de vegades diuen que el de Mulieris Claribus és com la primera obra feminista de la història, agafem-nos un pinces, A Boccaccio recordem que aquestes dones les mostra tant les bones com les dolentes, perquè les dones en prenguin exemple, però en tot cas no perquè s'inspirin en elles, sinó perquè siguin temperades. No les mostra com una possibilitat, fes-te pintora, sinó com una excepció. Necessites gairebé masculinitzar-te per ser una pintora. Intenta't de... En fi, res, deixo Boccaccio, tiro endavant. Quin tipus de representacions trobem més o menys dins del que seria aquest context del postclassicisme, entrant ja cap a l'hel·lenisme, al final del que és aquest període clàssic del segle IV i entrant cap a l'hel·lenisme del segle III. També hem conservat
una única representació, en aquest cas un conjunt de representacions que tenen a veure amb les tombes reials de Vergina, que són les que tenen un detall i que en principi són les tombes dels monarques de Macedònia. Felip II, Filip II els hi sonarà, un tal Alexandre Magne, el seu pare i la seva família estava enterrada en aquesta necròpolis i per tant estem davant de pintures d'una qualitat extraordinària, de tallers reials d'algú que estava a punt d'aconseguir l'imperi més gran com mai vist, el pare. En aquest cas el que estem veient és un altre tema molt acord dins del que seria la iconografia funerària, que és el rapte de Proserpina, de Persèfone. I fixin-se que en aquest cas aquestes línies que els hi han anat presentant durant tota la xerrada ja gairebé són imperceptibles, han desaparegut i donen pas al joc del color, uns colors que estan matisats, amalgamats d'una manera que donen volum, que donen com una espècie de tridimensionalitat, d'un realisme molt més naturalista, molt més similar al que podrien arribar a veure els nostres ulls, i fixin-se que també hi ha un pas cap al que és tota l'expressivitat. Fixin-se en aquest cas Persèfone, amb el seu rostre d'horror, en el cas de ser segrestada, raptada per Hades, i l'acompanyant també de Persèfone, que s'ho mira com amb impotència i horror. Apareix en aquest cas això, les expressions, el detallisme en aquesta expressivitat dins del que és el món de l'art. En aquest cas, Irene, si fos del segle III, amb aquest repertori d'obres tan important i sent una pintora força destacada com ens l'ensenya Plini en la seva font, podria arribar a un tipus de pintura com aquesta. També alerta, perquè això és com el top, no sabem si Irene hagués arribat a fer un tipus de pintura pròpia d'un taller monàrquic com aquest, però una mica les característiques del seu context visual podrien arribar a ser aquestes. I arribem, al cap de 45 minuts, a la senyora que jo els hi havia posat el títol, que és iaia de Cízic o Màrcia Severa. Aquesta senyora era grega, de Cízic, que és una regió, en aquest cas de l'Àsia Menor, però que va treballar i va desenvolupar la seva carrera i els seus talents en territori romà, dins del que són les línies del final de la República, al segle I abans de Crist. En aquest cas és el que els comentava, de les 6-7 línies que ens parla Plini sobre les senyores, és a la que n'hi dedica gairebé 4. Per tant, per extensió, és a la que eleva més, a la que intenta de subratllar més, i veurem que li dona importància per un altre tipus de detalls. Si ens hi fixem en el text, ens parla de iaia de Cízic, i ell mateix aquí sí ens diu sempre va romandre soltera. Això, altres traduccions diuen que sempre va romandre verge, que no és ben bé el mateix, però que es veu que això a l'antiguitat, la misma mierda sonen, perdó. En tot cas, fixin-se que la idea aquesta de romandre soltera sí que es pot vincular una mica amb aquella idea exposada anteriorment de la renúncia de les obligacions de la dona en aquest marc cronològic. Va pintar Roma, i a més aquí ens dona la pista per datar-lo. Ho va fer en la joventut de Marc Barró, un altre historiador conegut que sabem que va viure i desenvolupar-se en el segle I abans de Crist. Crec que va morir entorn del, no sé si és el 98, mort allò com començat el segle I. També ens diu, que això no ens ho havia expressat a cap altra de les senyores que ens comenta, que iaia era tan bona que tant li importaven les tècniques, tant podia pintar i ser destra amb el pinzell com ho podia fer amb el borí sobre ivori. En aquest cas, el mateix Plini ens dona les claus per interpretar que aquesta idea de ser destra amb el pinzell vol dir que aquesta senyora era boníssima pintant amb el trem sobre una taula que els hi presentava abans, però en aquest cas el borí amb l'ivori, que podria ser mal interpretat com una tècnica escultòrica, segons Plini fa referència a l'encàustica, que no sé si saben la diferència, el trem tindria com un aglutinant similar, per exemple, a una clara d'ou, un conglomerant animal, i el que fa l'encàustica és fer una cosa similar amb cera, que es desfà de manera calenta i que es pot aplicar, en aquest cas, a través d'aquesta petita espàtula. Per tant, ella seria bona amb aquestes dues tècniques, amb totes les que tenen a veure amb les arts del color.
Ella va destacar sobretot per fer retrats. Plini ens parla d'una vella, d'una dona gran, que es conserva a Nàpols, però després diu que una de les obres més cèlebres és un retrat que es fa d'ella mateixa utilitzant un mirall per prendre's de model. I amb aquesta frase, que sembla com molt tonta, els hi presento el primer retrat de dona documentat de la història de la humanitat. Que quasi res. Hem conservat el retrat? No, però tenim aquesta bonica frase perquè recordem a iaia de Cízic, que això és posar-la en valor, per això jo també la vaig escollir per honorar-la en el títol de la xerrada. A més, Plini no s'atura aquí, perquè no només va abandonar les seves obligacions de dona, sinó que amb aquest ímpetu de virtut va arribar a superar algun home, que això ja és com... Se'ns diu, les seves obres es venien a preus més cars que dos dels retratistes més bons que tenien en aquell moment Roma. Els hi pagaven millor. M'imagino a la nit aquests dos senyors, Soplis i Dionís, com devien dormir sabent això, però és una dada que ens recull en aquest cas aquest tipus de formes. Aquí fa una mica allò que fan alguns comentaristes a la tele de són noies i juguen molt bé al futbol per ser noies. Plini ens fa una mica d'això, Boccaccio ho acaba de subratllar, perquè evidentment si Plini dedica 4 línies, Boccaccio, que és el senyor de posar més pa que formatge, li dedica gairebé 3 paràgrafs, que són els que tenen aquí. Sé que està molt petit, no pretenc que s'ho llegeixin tot, però ell fa especial atenció en aquest concepte de solteria, que tradueix com a virginitat, i diu que, clar, que se l'ha d'elogiar molt per això, perquè amb l'èxit econòmic, o sigui, clar, fixeu-vos que aquí tenim, de les altres no ho sabem, se suposa, hem de pensar que sí, però aquí tenim documentat que iaia és la primera professional de la història de la pintura, perquè és de la primera que sabem que cobra. Aquesta excepcionalitat, aquesta solvència econòmica, aquesta llibertat econòmica, l'hagués pogut convertir en un pendó, perquè no depenia de cap home, no s'havia de casar amb ningú, ja renuncia, és verge, no? I tot i així es manté verge per voluntat pròpia. I Boccaccio insisteix en plan, i no sabem, o sigui, sabem que no va ser ni vestal ni es va consagrar a Diana, que és una cosa similar a dir, i no era monja en el món actual. Les vestals i les sacerdoteses a Diana es consagraven al foc de la divinitat a través de la seva virginitat. Però imaginin-se, podent ser un pendó, com amb diners de la seva butxaca, amb aquesta llibertat, va decidir, perquè era una dona virtuosa a matar, mantenir-se casta tota la seva vida. I encara més, el seu art era tan bo que hagués pogut donar-se a pintar coses que es pintaven a la seva època, tan horribles com homes despullats. Perquè això, ara, si ho fa Policlet, no ens sembla estrany. Però si ho fa iaia de Cízic, comencem a trobar-hi coses libidinoses al darrere. La mirada masculina que els deia al començar. Fins i tot això va renunciar a pintar senyors despullats o semidespullats per no caure a les temptacions, que és el que posa com aquí a la part de baix. Boccaccio, a més, que no els hi he subratllat abans per poder-los dir aquí, s'adona que Plini segueix un patró, no només amb les senyores, sinó amb molts pintors del seu tractat, que és dir-nos el nom de la pintora i després exposar el del seu pare, que de vegades és això que els deia, hem de relacionar amb el seu mestre. No sé si ho han vist, però de iaia no ho fa. Pot ser que això sigui un descuit, un oblit? Podria ser, al camp de les hipòtesis, no el deixaré fins al final. Però Boccaccio en fa una lectura, que també la fan alguns historiadors moderns, que és que poder no la posa perquè tenia un talent innat. Poder no va necessitar haver de treballar al taller del seu pare per necessitats econòmiques, que és una mica el que passava a Grècia, sinó que aquesta espècie de talent va florir de tal manera que no es va poder parar, era innat, encara l'eleva més. Això en el text de Boccaccio, Plini, com els dic, no s'explicita. Curiosament, Christine de Pisan abandona aquest elogi a la virginitat i se centra molt més en els seus talents acadèmics i pràctics, que és el que li toca a Christine, que aquí sí que és un text força protofeminista. Què conservem de iaia? Oh, sorpresa, no en conservem res. I el que els ensenyo en pantalla és una pintura
en aquest cas de Tiòmac, que es conserva en una de les cases, al Museu de Milà, però que està extret d'una de les cases de pintures de Pompeia, i que en aquest cas sabem, a nivell documental, que una imatge similar a aquesta podria assimilar-se això com a una pintura del context cronològic de Iaia de Cízic. Plini, per no deixar el nostre amic, ens diu que Tiòmac va fer unes pintures que Cèsar, Juli Cèsar, el de Cleòpatra, que aquest segur que també el coneixen, és famós, va comprar a un preu exorbitat per poder-les portar a Roma i exhibir-les en el temple de Venus Genètrix, que és un temple del que se'n conserven encara les bases si mai van a Roma, a la zona dels fòrums imperials, que segur que han visitat alguna vegada si han trepitjat la capital italiana. Els museus en època romana eren gairebé això com... Els temples, eren gairebé com sales de museus. S'hi feien regals, exvots, que tenien a veure a través de l'expoli o de compres amb peces gregues que, com saben, els romans admiraven moltíssim. Per tant, una obra de Tiòmac, una d'Àiax i una de Medea, s'exhibien en aquest temple de Venus Genètrix. I la historiografia, a través de comparacions estilístiques i altres vies, proposa que un parell d'obres de Pompeia, com la que veuen en imatge, siguin una còpia d'aquesta imatge del segle I abans de Crist que s'exhibia a Roma en el temple de Venus Genètrix. En aquest cas, fixin-se que tot i que no puguem parlar gaire de l'estil perquè és una còpia d'una peça i no sabem l'artesà, l'artista, com s'ho va manegar, si ho va copiar al 100% o si va fer una mica de versió, ens ajuda a entendre l'augment d'expressivitat i de naturalisme a través d'això, de deixar veure les emocions en el rostre, per exemple, de la protagonista, que ens parla gairebé d'un joc psicològic. És una mica com si es completés aquest camí cap al naturalisme. Medea, com saben, és l'heroïna grega que per venjar-se de Jasó mata els seus propis fills que havien tingut en conjunt. I aquí està just en l'acte, en l'instant abans de cometre l'atrocitat. No sé si ho veuen, però en aquesta zona d'aquí porta la daga i aquí el terror, el pathos d'aquesta imatge s'accentua perquè no sé si ho veuen, però hi ha els dos fills completament aliens a l'acte que està a punt de cometre la seva mare, confiats, tranquils. Medea, però, no té una cara de determinació, de convenciment, de seguretat, de venjança, té una cara gairebé de bogeria, entre no estar segura del que està a punt de fer, però que sap que ho acabarà cometent. Aquest tipus d'expressions una mica més refinades són unes característiques, juntament amb aquest naturalisme, amb aquest realisme més exacerbat, més detallat, més individual, del que trobem tant a Grècia, en aquesta Grècia hel·lenística, com en la pintura romana de bona part del període republicà, sobretot de la part final. I aquí també els he posat uns altres exemples de l'època en els que comencem a veure com el paisatge, com aquestes taques de color donen profunditat, donen marc i donen això com un context natural, que de paisatge no n'havíem vist gaire fins ara, en el que són unes escenes de l'Odissea. No abandonen els temes mítics, però en aquest cas la natura s'imposa. Aquesta voluntat de donar volum, de donar perspectiva, comença a imposar-se. Això, evidentment, ja és després de tota una evolució dels estils pompeians, que són els temes pictòrics que es desenvolupen a Roma. I l'última de les senyores de Plini és Olímpia, que en aquest cas ens parla només d'aquesta frase que tenen en pantalla i que, clar, si s'hi fixen, tampoc ens parla d'un pare. De fet, Plini es disculpa, diu no tenim constància de res més, només sabem que Autobulus va ser deixeble seu. En aquest cas, la frase no ens aporta informació, per tant, fixin-se que ni tan sols podem intentar de fer això, com malabarismes per ubicar-la en un espai i en una cronologia, però l'he mantingut perquè és important tenir en compte que aquesta senyora, fos el que fos, sigués qui sigués, tenia prou entitat perquè algú li confiés la seva formació a les seves mans, perquè tingués un deixeble, perquè hi hagués algú aprenent amb ella. Va ser bona mestra? No ho sabem. No sabem com va sortir el deixeble després de la formació d'Olímpia, però almenys sí que és un home amb prou entitat perquè Plini la reculli i en aquest cas això, algú li confiï la seva formació. Hi ha alguna cosa més enllà de Plini?
i els hi passo molt ràpid perquè m'agradaria com anar acabant. Doncs sí, hi ha dos noms de dues pintores. Una d'Helena d'Alexandria, que també per diferents motius d'interpretacions sobre el que ens explica el seu text, els historiadors l'ubiquen al segle IV, i Helena d'Alexandria, en un text de Ptolemeu Kenos, que avui en dia hem perdut i que està citat pel patriarca Foci, altra vegada el joc del telèfon que els deia al principi, sabem que va ser una filla de Timó l'egipci, d'un taller, per tant, en aquest cas grec, però ubicat ja a la zona d'Egipte, en ple hel·lenisme, després que Alexandre Magne culminés tot el que era la seva expansió territorial, i que va pintar una batalla d'Issos. Aquesta idea de que va pintar una batalla d'Issos s'ajunta amb el que el quadre en algun moment va ser exposat al Temple de la Pau, al Templum Pacis, en aquests fòrums imperials que els hi comentava abans, en època de Vespasià. Vespasià i els Flavis són els que van fer el Coliseu, que això també segur que els hi sona, els ubica una mica com en cronologia. Per tant, sembla ser que aquesta batalla d'Issos pintada al segle IV, en el que era el segle I després de Crist, va ser a Roma i va poder ser observada en aquesta espècie de museus petits que eren els temples romans a mans dels emperadors. I d'aquí se'n deriva que el famós mosaic de la batalla d'Alexandre Magne que hi ha a Pompeii i que es conserva avui al Museu Nacional de Nàpols sigui una còpia en mosaic o una reinterpretació en mosaic d'aquesta pintura d'Helena que es va poder veure a Roma. És com una hipòtesi molt criticada avui en dia, però que encara s'exposa, perquè l'alternativa, que és que fos una còpia d'un dels pintors de la cort d'Alexandre Magne, és igual de demostrable que la que els estic ensenyant ara en pantalla, i per tant el que fa la historiografia és mantindre-les una mica totes. I al final tenim això, un altre nom, d'Anaxandra, filla de Neacles, en aquest cas a través de Neacles i de la ubicació de Neacles la podem ubicar al 228 abans de Crist, i en aquest cas se'ns explica que Neacles i el seu taller, en el que podríem incloure a la seva filla, pintaven escenes mitològiques i també escenes de batalles navals amb un ingeni com així una mica sobrehumà. No podem resseguir com gaire res més i m'agradaria anar una mica com, 5 minuts a les conclusions, només per dir-los el que han vist, que l'estudi de les dones pintores de l'antiguitat és un estudi completament metodològic, basat en fonts, bàsicament perquè és que ja han vist que no els he pogut ensenyar cap tipus de testimoni conservat. L'arqueologia va fent feina, poder d'aquí... Si torno d'aquí un parell o 3 d'anys, algú pot haver trobat alguna cosa i ensenyar-los un cromo acolorit i fer una mica la xerrada més agradable. També és això que els hi comentava, recordar-los que tot el que els he explicat està emmarcat, tot i que he intentat justificar-se en un marc d'hipòtesis i de conjectures i que això té un perill. El que els hi comentava, que totes les senyores que, menys la iaia de Cízic i Olímpia per qüestions de manca de coneixement de Plini, estan relacionades amb el pare, que hauríem de relacionar amb els tallers, perquè de fet era usual a Grècia que qualsevol taller, ja fos de fer pa, de forners, de dauradors, de ferrers, i de pintors, una mica com hem pogut veure, en moments de carestia, en moments de necessitat, o fins i tot això per tenir mà d'obra gratuïta i barata, incorporessin a la dona del pintor, a les filles del pintor, als fills del pintor, ja fos per moldre pigments, per ensenyar-los l'art de la pintura, per tant era una espècie de negoci familiar. Passa amb el pa, passa amb els dauradors, hi ha una dauradora documentada associada al taller del seu espòs que feia cascos, aquesta, la parella perfecta, i per tant no és un intent de devaluar a les noies sometent-les tant al pare, sinó com marcar una mica aquesta línia de tallers, amb aquesta idea. I el que és curiós és que Plini, tot i que les ubica al final d'aquesta espècie com de pintors secundaris, sobretot com hem vist amb Iaia de Cízic, no devalua el talent d'aquestes senyores. Fins i tot ens diu això, que Iaia va arribar a cobrar més per les seves virtuts artístiques, que alguns autors no ho amaga, ho podria haver no inclòs, o podria haver obviat, i en canvi ho exposa. Les valora dins, evidentment, sempre de la visió masculina i heteropatriarcal que tenia Plini, que era un senyor del segle I després de Crist. I el que crida més l'atenció, però que això podria donar per una altra xerrada, és aquesta espècie de necessitat, tant en el món antic com medieval,
de que la dona renunciï a qüestions que estan vinculades al concepte de feminitat per aconseguir èxits que estan associats a això, a visions de treballs i talents d'homes, com ho ha estat la pintura i, com comentava la Carme a la presentació del cicle, ho segueix estant. Jo els he presentat aquestes 8 pintores i m'agradaria tornar a fer esment a la idea aquesta de que en molts museus, ja sigui d'art antic, ja sigui d'art medieval, ja sigui d'art contemporani, hi ha moltes peces que tenim davant i que són anònimes i que el nostre cap moltes vegades, també pels discursos que s'han estat fent als segles XIX i XX, ubica directament a les mans d'un pintor i no té per què ser així, perquè, com deia Christina Wolf, anònim de vegades és nom de dona. I amb això deixo de torturar-los. No sé si tenen alguna pregunta abans que em facin fora. Doncs res, moltíssimes gràcies. Veig que no fugen corrents, això em tranquil·litza una mica. Doncs res, no sé si no tenen preguntes, moltes gràcies per venir, per escoltar-me. Merci. Molt bé, doncs fins a la propera. Només recordar-vos que la propera conferència serà al Casino, el dia dijous 18 de gener. D'acord? Serà al Casino, sobre Artemisa Gentileschi. D'acord? I també aprofitem, ja que estem fent propaganda d'actes culturals, que el dissabte a l'exposició, dintre de l'exposició que hi ha al Museu de l'Art de la Pell, Animals Singulars, tindrem un recital de poesia a càrrec de Raquel Santanera i de Jaume Coll, que els faran sobre, diguéssim, inspirada al voltant de les poesies vinculades als animals. Sabeu que tenim l'exposició de les bèsties aquí, dintre de l'art medieval, i allà tenim les contemporànies. Són 3 quarts d'hora de recital poètic molt agradable. Ja ho vam fer durant la prèvia del medieval a la Cava de Jazz. Va ser fantàstic, a tothom se li va fer curt i us hi convidem a ser-hi. Gràcies. Gràcies, Marta.